Cap vespre. Bé, el primer que farem serà un dibuix, com últimament estem fent, bastant esquemàtic, perquè també serà un exercici de taca i de provar diferents materials. En aquest exercici el que he fet ha sigut anar barrejant l'aquarel·la normal amb aquarel·la granulada i també al final li he donat uns tocs de grafit. Estem en aquests últims exercicis experimentant amb materials nous. Li posem el gomet perquè ens surti el sol ben rodó. També podríem posar qualsevol altra cosa. L'únic que el gomet ja el tenim fet, i sempre queda millor que si nosaltres retallem i fem algun tipus de reserva. El primer que faig és mullar el paper i començar fent aiguades. Un exercici tot també amb bastanta aigua, com últimament estem fent. Començo pels grocs, aquests del cel. He fet servir un groc de Nàpols. La part de les cases, que no ens interessa que quedin massa afectades per aquest color, doncs ho vaig netejant amb paper de cuina. Vaig implementant també el color, posant-hi uns carbasses i anirem fent un degradat en el cel. En el cel he barrejat, a part de l'aquarel·la normal que he posat, he barrejat cerúleo, he barrejat una mica de blau cobalt, també li he posat una mica de tundra violet de granulada, perquè em doni aquest to un punt agrisat. Veieu que aquí vaig posant cerúleo, he anat posant diferents tipus de blau i amb bastanta aigua perquè se'n vagin fonent. Quan veieu que en un moment determinat s'escampa el color més del compte, doncs eixugueu o aneu movent el paper.
Veureu que el resultat final d'aquest primer terme és després bastant fosc, però que hi ha posat entrada diferents colors. I per què li ha posat aquests diferents colors? Senzillament perquè em faci una transparència després amb el fosc final. Podríem deixar-ho amb dos acabats, o un acabat més clar, que ja veurem posteriorment, o un acabat més fosc, que ha sigut pel que jo he optat al final. Però això com més us agradi, depèn de la manera de pintar de cada un. Ara comencem a definir el fons, que això sí que ho he fet amb pintura amb aquarel·la normal, anant definint doncs, les cases, una mica doncs, les transparències i que se'n vagi veient aquí doncs, les cases aquestes que estan allunyades. Thank you.
awake in the morning, eating in my bed, and the cold clock is freezing, and you don't know what I mean. Does it really matter? Just as long as I believe I will love again. But my heart is breaking, I will love again. Stronger than before. I will love again. Even if it takes a lifetime to get over you, heaven only knows I will love again. People never tell me really true. I'd die for you gladly if I knew it was for me. So if all this all sounds crazy and the words don't come out right, doesn't really matter, doesn't really matter. If it gets me through this night, I will love again. Though my heart is breaking, I will love again. Stronger than before. I will love again. Even if it takes a lifetime to get over you, heaven only knows. If I'm choosing myself, nobody else can take the place of you. But I've got to move on. Tell me. Quin tros de veu tenia la Fabiana amb aquesta proposta, que a més va arribar al número de 40 al Sant Joan del 2000. I will love again, com és, sonant amb força. Aquí és el clàssic, la fórmula original. Passa la ciutat de Ripon, pràcticament 20 minuts cap a les 8, de seguida Michael Jackson, de Wayne, que hi ha trobant els quadres de Liverpool, els Beatles, i és de dir. All my troubles seem so far away. Our glitches over there here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday. Love was such an easy game to play. I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I know. Oh, yesterday, yesterday. Love was such an easy game to play. I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Tell me.
comprar el lujo de un tiempo que se va. Y lo tuve que sentir descanso al volver cada vez que siento ser durmiente en la espuma de un antojo camuflarse para completa inocencia en las calderas del sueño divaga. De la tregua que me da la anestesia del recuerdo. Els números 1 amb Enric Font, els 40 clàssics. Coneixes tots els seus número 1 a la llista. Aquest any més de 40 vegades totes les seves bandes sonores. I ara podràs complir el teu somni de veure't, però. Els 40 clàssics et presenten en viu a... Les 2 de febrer de 2022, Palau Sant Jordi, Molló. L'icona de rock torna als escenaris amb el seu So Happy Fast Life 22, amb parada a la ciutat comptant. Encara és a dintre de tot music.com i entrades.com. Brian Adams en viu, el 2 de febrer. Els 40 clàssics, emissora oficial. Els 40 clàssics. Pues yo, por ejemplo, he visto además un poquito perturbador. Una pareja de octogenarios en un parque en Málaga, en fin de semana, y además, de una manera un poquito restiva, bastante erótica. Yo tenía que lanzar un cabrón, y la verdad que tú lo sabías. Octogenarios, ¿eh? Oh, Morning Box. Todos los días, desde las 7 del matí, Javier Penedo, et desperta als 40 clàssics. Un caig la pena que tapa, un pari la pena deixar solter. Un sol balcó, un mori per sempre els fantasmes, un torni a néixer les ganes a fer. Aneu a un lloc. Com està treballat amb bastanta aigua, evidentment els colors baixen. Per tant, he anat insistint i he anat posant aiguades fins que al final m'ha quedat el resultat desitjat. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Hola. ¿Cómo estás? Hola.
vaig fonent els colors i vaig insistint, anant implementant el color. Podeu optar per un resultat final amb colors més clars. Jo al final he optat per una solució més fosca i he fet servir grafit, que també ho podeu posar amb més o menys aigua perquè us quedi més clar o més fosc. Malgrat posar el grafit a sobre, sempre transparenta els colors aquests que he posat més marronosos, o sigui que teniu les dues opcions. Veieu que ho faig sempre així amb un colador, perquè se'n vagi escampant, i això ja depèn del gust de cadascú, que em quedi més clar, més fosc, i es tracta d'anar-li col·locant aigua fins que obtingui el resultat que a mi m'agrada. I tenim aquí el resultat final.